La Luisa fa un any que va marxar d'aquest centre maternal temporal de la Fundació Maria Reventós i va entrar procedent d'un centre d'acollida i embarassada de 8 mesos. Tot i que li va costar adaptar-s'hi, aquí va aprendre a ser mare i tot el que comporta cuidar una criatura. O sea, yo cumplía lo que me decían ellos, ¿sabes? A veces me agobiaba también porque decía, no puedo más. Pero lo miraba más por ella. Aprendí cómo tratar a los niños, ¿sabes? Que como castigar, no castigarlos, pero decirle, esto no se hace, y explicarle las cosas. Cómo darle la comida cuando los niños no quieren, cuando están comenzando pues, a masticar y todo esto. Com ella, 25 mares més conviuen al centre. N'hi ha de menors tutelades i d'adultes derivades de serveis socials perquè tenen situacions personals desestructurades. S'hi poden estar fins a 3 anys per garantir un espai de desenvolupament adient per als seus fills. Durant l'estada de les mares al centre es busca que reprenguin els estudis o trobin feina. Des del primer dia que ingressen les mares a la maternal ja estem treballant el seu desinternament. Clar, si avui en dia ja veiem que en l'entorn de crisi que estem, per una persona jove ja és difícil assolir una autonomia, imagineu una dona, algunes menors, amb un fill al seu càrrec i sense ni els vincles, ni els recursos personals ni formatius capaços per assolir l'autonomia. Mentre les mares estudien o treballen, deixen els seus fills a la llar d'infants del mateix centre, on conviuen amb altres nens del barri, ja que és un servei obert a tothom. És una situació que les apropa al món real, tot i que quan surten del centre continuen sota el paraigua de la Fundació durant uns anys més per garantir-ne al 100% la reinserció.